engendrat per ments brutes i tòxiques. Genocidi que és inevitable, va per gaudir de la pau que ven les armes. Un genocidi més necessari per a incrementar benestar que no vol tenir límits. Un sistema que creix ofegant vida. Un genocidi més engendrat per ments brutes i tòxiques, genocidi que és inevitable, per gaudir de la pau que ven les armes. Un genocidi més, engendrant valors fills de l'amor, incapacitat de fer justícia, per a conservar la mesquinesa. Un genocidi més, consentit pels drets pragmàtics, ignorant l'etnosis de misèria, venent la pau que ven les armes. Un genocidi més. Avui, dia 19 de juny, hem sortit al carrer per reclamar consciència social, compromís i voluntat política, per actuar juntes amb valors humans, amb respecte, responsabilitat, solidaritat, esforç i empatia. Som aquí per transformar les fronteres que existeixen entre nosaltres. Encara que sigui difícil, un món millor és possible. L'actual govern espanyol ha dimitit de les seves responsabilitats morals i legals i col·labora amb el blindatge d'Europa, amb les tanques de Ceuta i Melilla i amb els CIEs. Exigim el futur govern espanyol que aculli les refugiades i garanteixi el dret d'asil a totes les persones. Demanem que deixi de bloquejar les iniciatives d'acollida i que revisi la llei d'asil espanyola, que és absolutament restrictiva i injusta. Exigim al futur govern espanyol i a la resta del govern de la Unió Europea la revocació immediata del pacte immoral entre la Unió Europea i Turquia i de tots els acords d'externalització de fronteres. Exigim la fi dels acords de militarització de les fronteres i la destinació d'aquests fons al rescat, l'acollida i l'ajuda humanitària. Reclamem també la protecció del voluntariat. Exigim l'immediat i fàcil accés a vies legals d'asil i vies segures per a totes les persones que han fugit, que han hagut de deixar enrere casa seva. La fi de les polítiques que donen suport al manteniment de dictadures i participen en la destrucció d'altres països amb intervencions militars, venda d'armes, espoli de recursos naturals i explotació humana. Exigim el respecte al dret d'asil i la fi de les polítiques que destrueixen la vida. Sempre la vida del poble, mai la vida de les persones poderoses. I també exigim l'aplicació immediata d'aquelles polítiques que la protegeixen.
perquè totes les persones tenen dret a la vida, a la llibertat, a la seguretat i a la lliure circulació. Cap persona no és il·legal. Obriu fronteres! Volem acollir! Moltíssimes gràcies a tots per estar aquí. Fins la pròxima. Bueno,